Ada, has de veure això. Ens ha sortit una esquerda al partit. Mare de Déu del Bissing! I és molt profunda, Pepinillo? Només et diré que fa 2 minuts n'ha sortit un koala... Ai, ja sé el que ha passat. Algú ha creat un corrent nou dins del partit. I això no passava des de... fa 5 minuts. Però bé, no passa res. Ja no ve d'una esquerda. Que no? Això més que una confluència d'esquerres sembla una confluència d'esquerdes. Perdó. És el seu primer acudit al programa. Això és culpa teva, per haver sortit de l'armari sobiranista. No, és culpa teva, per ambigua, que tens menys definició que una tele de tub. No, això es va, sisplau, no discutiu. Els drets bruts es renten a casa, eh? Aquest és un comentari masclista! Almenys en alguna cosa esteu d'acord. Però a veure, com és que aquesta esquerda no l'havíem vist fins ara? Perquè el Domènec la tapava. Jo no puc més. Plego. Que no veus que si som massa indepes perdrem els votants unionistes? I si som massa unionistes perdrem els votants indepes. Prou! Que no ho veieu? Cada cop que us critiqueu, l'esquerda s'eixampla. I si es fa massa gran, no podrem estar mai més junts. Vinga, va. Veniu cap aquí. Dius, pebrots, veniu vosaltres. Vale, tranquil·les. Jo faré de pont. Seré com un pessebre en una superilla. Vinga, passeu. Bueno, sembla que així aguanta, no? Sembla que sí. Estàs bé, Poliedro? Si necessites res, avisa. Eh? Eh? Bueno, ja vindreu. Jo aquí estic bé, eh? Ah! Ara tinc pipí. Aparti, senyor cangur!